Hem programat que el nostre robot segueixi la línia negra. Si, quan detecta un obstacle, s'atura i mesura, mira el color. Sí. Si és vermell, veu que busques algun objecte perjudicial i el tiren, el fa fora del taulell i aplaudeix. Llavors el programa s'atura. Si no és vermell, doncs segueix inspeccionant l'espai. Gira fins que troba una altra línia negra i les torna a seguir fins que troba un obstacle, s'atura, torna a mesurar si és algo que no hauria d'estar aquí, si és vermell, si no, és un bucle, diguem. Sí? Aquí quan ho detecta, tira cap al darrere per poder girar bé. Aquí fa un dia estrany, però troba una altra línia. Un cop aquell obstacle que no crec que no. I ara ens aplaudeix. Fantàstic. És una història com d'enamorament. Es troben en una pista de ball i s'enamoren els dos robots. Llavors la noia robot és la que comença per aquí, es dirigeix fins a una pista de ball, va fent un moviment així com molt sensual, fins que arriba, rastreja una mica la pista de ball, fa una espècie de maniobra també de ball i espera a que es trobi amb l'altre robot i la idea és que s'encarin, es vegin i final de la història. Molt bé. No sé si m'ho he explicat. L'Esrec i la Fiona. L'Esrec el que fa és un seguiment amb els dos sensors que té d'ultrasons, i aleshores el que va resseguint és tota la paret amb el sensor i fa gir segons els troba o no els troba per poder sortir del laberint i trobar-se amb la Fiona. Si al moment que se la troba, la Fiona dona una volta i està a punt de donar-li un cop, i la idea és que tira enrere per salvar-la, per salvar el cop, i després, quan ja ha acabat la Fiona, la idea és que torna a entrar dintre i s'encara. La idea és que es fessin un petó, però... A veure, ha sortit alguna vegada. Aquest és el movimiento sexy. Aquest és el movimiento sexy, cadera, cadera. Fiona entra a la pista i comença el ball. I que bo! I ara no el vas fer? Ei, que boníssim! És boníssim! Quatre sensors, el d'atac de so, el d'ultrasònic i el de llum. Llavors, està dissenyat per evitar objectes, accelerar quan toquem el sensor d'atac, parar quan li diguem, començar quan li diguem i seguir la línia. Per tant, tots callats. Si no va, ho sentim. Fantàstic, molt bé. En aquest robot aparca, té dos sensors a un costat, llavors quan detecta que hi ha un forat en el robot Iker, doncs fa maniobra per aparcar tot sol. Aquí està la cosa. Ara. Encara no gira prou. Ara. Perfecte. I en teoria segueix un altre robot. Llavors, si està molt lluny, accelera, si està a la distància que pot seguir bé, manté velocitat, i si està molt a prop, decelera o frena. Va.
Molt bé. Va, perfecte. Tens aquest dia que fa un seguiment de línies, quan es troba en el punt blau, que és el punt d'intersecció, aleatòriament, o gira dreta o gira esquerra o seguir recte, val? Amb la finalitat d'arribar al punt vermell. I el seguidor del darrere, mitjançant Bluetooth, estan connectats i li va donant ordres de què està fent en els moments que l'altre s'ho està robant. Llavors, el robot guia utilitza un sensor de color, no? Un sensor de color i aquest té un altre sensor de llum. Ah, molt bé! Molt bé, ha girat, eh? Sí. Aguanta'l. Aguanta'l. No, ara no funcionarà. Ah, bueno, sí, potser sí, eh? El que farà el robot és molt simple, val? Sempre va seguint la línia negra amb el sensor de llum, però de seguida que troba un obstacle a menys de 20 centímetres, doncs farà un gir per evitar l'obstacle i tindrà constantment buscarà igualment la línia negra. De seguida que la trobi, doncs tornarà a seguir-la fins que trobi de nou un obstacle. Això fa que tota l'estona vagi i torni en un bucle forever. No s'acaba mai. Molt bé. Però bueno, si voleu, com suposo que voleu acabar, quan torni aquí, ho tallem. I per què són les bruixures, aquestes cosetes? Perquè hem detectat que quan buscava de nou el canvi de l'umbral, no, el límit, doncs si era molt fina no, passava de llarg i no l'agafava. I en alguns punts potser movem inclús aquests trossos perquè ho agafi bé. Sempre posaré la segona, no? Això. També no ho havíem activat. Sí. Segur de Pasqua. Està molt bé, eh? És la taula. Detecta la taula. Doncs ja està. Molt bé, fantàstic.